Bona tarda a tothom, com sempre, si comencem. De fet, és un gran dia, és un gran dia per la Fundació Josep Pla, és un gran dia, crec, per tots aquells que en algun moment ens hem preocupat o ens hem interessat pel que és la lectura de grans homes, en aquest cas, dels homenots que avui tenim entre mans. I és un gran dia també perquè, d'entrada, la comunitat cultural a la qual representen els dos i representem els que som aquí, que no és més que una experiència compartida, crec que fa bé de celebrar un any com l'any. Sobretot perquè allò que germana no és més que la voluntat de germanar-se, i encara que siguin paraules, les paraules han de convertir-se. No? I d'aquesta forma, abans de començar, sí que m'agradaria fer salutacions reverencials, no, però salutacions obligades a les autoritats que ens acompanyen, evidentment. Deixeu-me saludar primer a tots els que sou aquí, perquè sou els que d'alguna manera justifiqueu els esforços i aquest estudi constant. No? Les autoritats també, perquè aposten en aquest moment en què potser la reflexió no és el que més prima, el que més es veu d'entrada, per aquests escenaris compartits amb obra i amb trajectòria. Per tant, saludo a la Ignacia Escobar Reyes, la directora de la Institució de Lletres Catalanes, els alcaldes i presidents de l'alcalde de Tocantins i president del Consell Comarcal. Saludo també a tots els patrons i patrones que ens acompanyeu i començaríem. De fet, una exposició no és més que una excusa, de vegades. Però en aquest cas, una exposició és un objectiu a complet. I, per tant, ara acabem de fer-nos un tast. L'Antoni, que m'acompanya, saludo per descomptat a l'Enric i l'Antoni, comissari de l'exposició, comissari de l'Àlex Fuster. En aquest cas, crec que és important destacar la feina de tots dos. Ara l'Antoni ens faria un repàs del que ha estat l'exposició i us recomano molt que no us la perdeu després. És tot un boig. Pots acompanyar el discurs de l'exposició i el discurs que l'Antoni us podrà presentar. Bé, de fet, jo us volia agrair també, no sé si us n'heu adonat, però som tots tres valencians, i això no deixa de ser una raresa, però no hauria de ser tan estrany, no? De fet, no hauria de ser gens estrany. De fet, el que és important no és d'on som, penso, sinó què fem, i a què ens dediquem, i per què apostem, i quantes coses compartim i volem compartir i alhora rebre de la resta de la gent que com nosaltres, comparteix una cultura i una llengua comunes. I fins i tot projectes polítics, projectes personals, de vegades. Per tant, això no deixa de ser més que una anècdota, però que en aquest cas, recordo les paraules que llegireu en un fòleg del catàleg del director de la Fundació Josep Pla, Francesc Montero, que diu una cosa així, bàsicament el que ve a dir és que si una cosa caldria fer, o volíem fer, era acostar aquestes experiències col·lectives, aquests territoris entre Pla i Fuster, acostar-los per conèixer-se. No? Ara explicava que la trobada l'any 59 no va ser una casualitat, era una cosa que va ser un camí d'anar fent, no? Bé, que si som valencians potser és aquesta manera, és un plus, una cosa més que des de la humilitat absoluta podem aportar, no? Aquest coneixement, aquests camins, aquests teixir ponts i corrents culturals, que és el que en francès diu, crec que es fa de moltes maneres. Aquesta és una i podem estar ben contents. Bé, deixeu-me que, ja que avui se'm permet, des d'aquest altaveu, expressar la meva joia per la celebració a tots els països catalans de l'any Fuster i per l'oportunitat d'or que representa retrobar els tres lligams que van unir les veus i les vides tant de l'escriptor de Sueca com de l'escriptor de Palafrugell. Els 100 anys del naixement de Fuster ens permetran aquí i ara gaudir de la ingent obra i dels missatges associats als seus escrits, de l'un i de l'altre. Des de mirades de la mateixa realitat, en algun sentit certament oposades, però també des d'una certesa, manifesta entre tots i tots, una admiració mútua. Podem pensar que és, més que contraposats, es fan complementaris en molts moments. Que tots dos admiraven de l'altre la factura, la consciència plena. Potser que les dues veus calien en un panorama tan desolador per a la cultura catalana i en català, no sempre, però també en català, sobretot, perquè l'hem de reivindicar aquest estatus,
com era en molts aspectes en les anys 50 i 60. Escoltar Fuster, de fet, en la conferència de Bellreguard en el 92, tots just unes setmanes abans de morir, tots rememorant Pla, ens permet entendre que allò que unia les dues figures era, en definitiva i sense matisos, una amistat sincera. D'acord, sí, com tota bona amistat, si calia, fins i tot malgrat ells mateixos, aquesta amistat. No em pertoca allargar-me massa més, només manifestar la joia de poder inaugurar aquesta exposició avui a la Fundació Josep Pla, que durarà fins al gener del 2023 i, per tant, a la qual us convido a retornar les vegades que creieu oportú, bàsicament perquè el que fonamenta l'exposició, que és el discurs, que és el text, que és el missatge, malgrat que sigui una selecció, crec que s'ha d'entendre bé, perquè crec que han aconseguit travar bé aquesta dualitat o aquesta impossibilitat de reflectir que és tot el missatge dit pels dos grans homes. No? Fuster ha estat i és un referent cultural, cívic i polític de primer ordre per a la meva generació i és necessari també que continuï sent una veu ferma i clara per a les generacions que vindran. I per què, em preguntareu? Perquè va saber mirar la nació de forma plena des d'una perifèria regionalitzada pel franquisme en el qual va créixer. Una societat aquella absent de consciència compartida amb la resta de territoris catalans. Perquè va fer-ho sense complexos, sense pors afegides, amb criteris racionals, des d'un escepticisme paradoxalment apassionat i en un temps en què ningú l'esperava però que molts el cercaven, a ell o a algú com ell. Com a bon fusterià, també temo, deixeu-me dir-vos que vaig emocionar-me el primer cop que me'l vaig trobar a l'ascensor de la Facultat de Filologia de la Universitat de València després d'anys d'haver-lo llegit en anàlisis literàries, cròniques periodístiques, aforismes magistrals i assajos essencials. De la mateixa manera que vaig plorar-lo davant del sepeli que va recórrer els carrers de Sureta quan el 21 de juny del 92 es va confirmar aquella profecia autocomplerta i morir, deu ser, de Shakespeare. 100 anys després del seu naixement i 30 anys després d'aquella mort, d'aquell abandonament d'escriptura, provem d'entendre, un cop més, provem d'entendre, provem de llegir-lo. Provem d'entendre'ls a tots dos, a Pla també, si pot ser, tampoc no és una obligació, però és una recomanació ben bona. Reivindiquem-nos també, fent-lo i fem aquesta reivindicació convençuts. Espero que en això de l'acte de comprendre i de l'acte de reivindicar-lo ens ajudi molt aquesta exposició, la feina que l'Antoni ha fet juntament amb el director de la Fundació. Aquests dos comissariats segur que ens ajudaran a explicar al llarg de tot aquest any els perquès i els coms, i els perquès i els coms potser també els trobareu, com us deia, en aquesta exposició. Així que, sense més, Enric, si et va bé, endavant. Bé, en primer lloc, gràcies per estar aquí amb nosaltres, gràcies al Francesc Montero i a la gent de la Fundació Pla per haver-me convidat i a les autoritats. Fa una mica de cosa estar parlant així ara de Fuster i Pla davant d'algunes de les persones que més saben de Josep Pla i davant d'una de les persones que més sap de Fuster i en fi, farem el que podrem. I a més, parlant d'una relació que efectivament va ser una conversa infinita i que jo hauré de resumir intentant ser breu. Tots sabem que la relació personal va començar un febrer de 1959 en què Pla va anar a visitar Fuster a Sueca un dia plujós i després això ho va descriure inventant-se bastants coses, però ho va descriure en l'homenot que tot se li dedicà a Fuster i una mica també en algun altre lloc, en el llibre de Montes per a Sílvia, també en parla. I aquest va ser l'inici d'una llarga relació i d'una conversa que va durar molts anys, com ha dit Fuster l'any 92. Pla va viatjar a València i a Sueca com a mínim una dotzena de vegades, recordava Fuster, també perquè volia fer un llibre sobre sàtira, i en altres llocs que del País Valencià que Fuster li feia una mica de cicerone i anava cap allà, com una vegada que Pla volia anar a Tabarca, a l'illa de Tabarca, perquè creia que allí feien un suquet de peix, que era boníssim. I resulta que en Tabarca no hi havia ningú, i un suquet de peix ni res, i allí estaven
Fuster, Pla i algunes persones més que van tornar bevent whisky i cantant la sarsuela marina en la barca, i encara s'ho va passar bé, no? Fuster també va anar moltes vegades a Barcelona i al Mas de Llofriu i a Girona. Van coincidir en premis literaris, com el celebre aquell de Mercè Rodoreda, amb tot el que va passar, i ens van anar veient doncs, molt sovint. No? És clar que havien començat a dialogar abans de conèixer-se en persona. Fuster ressenya o comenta obres de Pla des de 1950, la vida de Manolo, que hem parlat de fer una estona, el carrer Estret, les hores, nocturns de primavera, és constant en això, no? Durant tots els anys 50 va parlant dels llibres de Pla, sempre molt elogiosament. Pla no escriu tant sobre Fuster, però també, però és clar que si va a fer cap postres per conèixer-lo, estava molt interessat. No? I d'aquella visita, que es va convertir en una conversa seguida, va sortir l'homenat de l'any 62, o la defensa que va fer Pla, molt aguda, de los altres els valencians, també en la premsa, i altres textos, on continuen dialogant. No? Jo crec que es van trobar dos personatges i en seguida es van reconèixer com a tals. Aquesta és una de les coses que es veuen molt clares. I a més d'això es van trobar dos contertulis, que això també està bé. El Fuster diu allò que té la seva gràcia, que un còmplice és algú que ens ajuda a ser qui som. No? I efectivament jo crec que això és el que va trobar en Pla. Fuster amb ell podia parlar de tot sense convencions, sense haver de tallar-se, i Pla igual, no? Va trobar algú molt irònic, molt despert, molt viu, i que veia el que pensava i prou, amb un escepticisme de fons i una ironia que a Pla també li havia de fer gràcia. No? El fet és que es van entendre bé, no? I de seguida. És una amistat peculiar, com sol passar entre escriptors normalment. Em sorprèn que els escriptors siguin molt amics quan es dediquen al mateix i tot això, perquè la professió és vidriosa, la professió és complicada. I a més ells dos, igual que tenen similituds, tenen distàncies. No? Hi ha coses que els separen, els separa l'edat, els separa el caràcter, un és un viatger, l'altre és un sedentari, els separa molt la ideologia. Però també tenen aquestes coses en comú que potser són més profundes que tot això. No? I a més tenen uns objectius relativament similars. Un és un documentalista descriptiu de la vida i l'altre pot ser més pedagògic o té algunes altres pretensions, més de persuadir al lector, de dialogar amb ell. Però tots dos tenen molt clar que un escriptor es justifica quan té lectors i busquen el lector, són amens, utilitzen una manera d'escriure molt fàcil, molt accessible, molt divertida, i això també ho tenen en comú, no? I reconeixen l'altre, no? Quan es llegeixen, i reconeixen que estan fent una cosa que s'assembla al que ells pretenen fer, no? La correspondència entre ells dos, per exemple, això també ho marca, no? És molt viva entre el 59 i el 65, i després no tant. A partir del 65 només hi ha tres cartes, molt cordial, però poques. Un dels motius d'aquest espaiament, no? En el diàleg, en la correspondència, podria ser el pròleg de Fuster a l'obra concreta de Josep Pla. Perquè és un pròleg important, i el mateix Pla ho reconeix, i diu moltes coses allà que són molt interessants, però també diu coses que a Pla no li podien agradar de cap manera. Com una, la caracterització a partir de la classe social i la ruralitat. El fet que digués que era un gulag, que és un terme de sociologia molt boirosa i molt discutible, que bàsicament en els seus moments inicials era un blanc per a disparar, però el gulag, doncs el perill, no? I això, Pla ho sabia. I a més del que de gulag ho podia sentir com a ofensiu, diu que no és un estilista, que no té una estètica, però no, el senyor Pla que no para de repetir que des que va anar a Itàlia sabia que és la bellesa, doncs que diguem que no tenia una estètica, en fi. I lo de l'estilisme sí que es pot entendre més, perquè Fuster té molt clar que Pla és el millor prosista de la literatura catalana, i ho diu,
però no encaixa amb la idea que té Fuster de ser estilista, que és una cosa una mica engolada, no? De treballar molt la frase i tot això, això i ser molt rebuscat. En aquest sentit, Fuster tampoc no ho era. Però bueno, de totes maneres, aquestes coses dites al més gran aspersor d'adjectius que ha tingut mai la literatura catalana, que era Josep Pla, no li podia fer gràcia, no? De tota manera, Pla accepta el pròleg i amb Fuster té una carta molt divertida que li diu que, més o menys, que ell és més marxista que Fuster. Un moment, no? Com a mètode. Matisa, no? Però ho accepta i reconegué que era un pròleg molt important i això. Amb les cartes amb Vergés no és tan amable i mostra més les seues reticències, perquè una mica dolgut sí que estava. I és també en aquesta correspondència en Pla diu allò tan bonic que Fuster té sempre una adhesió incompleta, no? Que era una frase de Zenius que estava molt bé, però això en el fons li agrada, no ho diu com un retret, perquè ell és també així. De manera que aquesta discontinuïtat en la correspondència no hauríem de magnificar-la, perquè és una correspondència que sempre parla d'assumptes editorials. Quan Fuster vol fer un llibre, jo no sé què, i Pla podria ajudar-lo, quan Pla treballa en els homenots, el llibre de Sàtiva... I des del moment en què Pla s'assenta en Destino i Fuster s'assenta en 62, aquests embolics editorials ja no existeixen, i ells, per tant, aquestes cartes ja no tenen massa sentit, tampoc. I les coses que s'havien de dir se les deien a la cara i ja estava bé, i ocasions no en faltaven. Fuster deia de Pla que era un gran conversador, perquè escoltava i feia parlar l'altre, és a dir, a ell, no? I això ho trobava molt divertit, no? Que els dos eren ràpids, eren esmolats, i no es deixaven res al pap, i se les encaltaven sense manies. Vostè és un comunistoide, deia Pla, no? A Fuster. I l'altre dia, senyor Pla, és que vostè és excepcionalment conservador. Manuel Ibáñez Escofet, que va ser, diríem, observador d'aquestes converses que tenien, jo crec que ho va resumir molt bé, que era una conversa entre Fuster i Pla. Diu, cadascú, com que sí, però ara, no? Cadascú, com és lògic, diu el que li sembla i l'altre ho encaixa. Semblen un parell de lluitadors d'aquells que, després d'atonyinar-se en el ring amb més o menys intenció, surten a prendre un cafè plegats. Eren així, s'admiraven, no? I en les vies fotos quasi sempre estan rient, quan estan junts. Tot al llarg de la vida, Fuster va defensar Pla. Era conservador i havia sigut espia de Franco, i si va ser espia de Franco, com és que Franco va guanyar la guerra? No s'ho explicava. Però també deia que no era escriptor fora de sèrie i ho va repetir una vegada i una altra, no? Quan li preguntaven quins llibres li agradaven de Josep Pla, deia que tots, perquè el que li agradava era la seva obra en bloc, no? Que era tot un gènere, que era una literatura d'ell mateix, que era un fenomen, etc. Es preguntava per què no li donaven el Premi d'Honor i trobava que les raons que s'aduïen per ell no tenien cap sentit, etc. I fins i tot un dels seus últims textos va ser un homenatge a l'amic mort, no? Quan, després d'anys de no aparèixer en públic, l'última vegada que va aparèixer en públic Joan Fuster va ser per fer una conferència sobre Pla, que es deia el Josep Pla, que vaig conèixer el 23 d'abril de 1942 a Villeguant, i que sí, dos mesos abans de morir Fuster, va ser l'últim gest d'una llarga conversa i d'una llarga amistat. I el va tancar recordant la definició que Josep Pla havia donat d'ell. Vostè menja poc i és antipàtic. No serà mai bon polític. Així es va despedir, es va acomiadar de Pla i així va acomiadar de Pla. Gràcies de debò. Gràcies pel detallisme i les cites, que és important també. I ara, sisplau, en tenim tot el temps. Gràcies, Josep Calatallut. Evidentment, el primer agraïment és per la Fundació Josep Pla, que va entusiasmar-se amb la idea, amb diverses idees meves, una de les quals és aquesta exposició. Jo crec que
El lema de l'exposició és una frase que ja s'ha citat diverses vegades, Còmplices aquí inclusive com sou, i la Fundació Josep Pla, que Francesc Montero, Anna Guiló i la Càtedra de Josep Pla, Xavier Pla, m'han ajudat a saber com sóc en aquesta exposició. De fet, per mi, la Fundació Josep Pla és com una segona casa. Crec que cadascú té les partides de naixement i li dona la gana i de la mateixa manera que Max Sau deia que si és doncs, estudiar la xera, doncs podríem desenvolupar en múltiples direccions d'on som. Jo sóc d'on tinc la meva biblioteca, però com que molts dels llibres de la meva biblioteca són de Josep Pla, puc dir també que sóc una mica de Palafrugell. I també puc dir que sóc una mica de sueca, perquè entre tots dos completen pràcticament la meitat de les pàgines més interessants que puc llegir en la meva vida. De fet, hi ha un fragment de Joan Fuster comentat també per Josep Pla que em sembla que s'escau de llegir, ja que no, per problemes d'espai evidents no el van poder posar en les parets de l'exposició. Si em permeteu un segon. Escriu Fuster, un càlcul estadístic, bastant perfecte, fet sobre la massa total de la literatura catalana produïda d'ençà de la Renaixença. Em dona per resultat que, quant a la temàtica, el 60% és una glossa més o menys acadèmica d'aquells versos de Verdaguer que diuen tot sia per vos, i això és dolcíssim, tot sia per vos, i això és amorós. Un 30% tracta de l'Empordà. El 10% restant s'ocupa dels temes habituals en qualsevol literatura civilitzada. El Pla corregeix aquestes afirmacions i diu el 60% de l'apartat A s'ha de posar a 65. El 30% del B s'ha de posar a 20 i el 10% s'ha de passar a 15. No estan gens malament aquestes dues apreciacions estadístiques. Ja sabem que l'estadística és l'art de mentir científicament. En tot cas, les intuïcions, en tots els casos, fins i tot la correcció que fa el percentatge que l'afecta, sembla molt intel·ligent. No voldria deixar passar també una altra afirmació que em sembla que és imprescindible precisament per donar les gràcies a Enric Soria per les seves paraules i per mostrar la meva alegria quan vaig saber que Enric Soria era el comissari de la Fuster per part de la Generalitat de Catalunya i l'Institució de les Lletres Catalanes. Vaig assistir a aquella roda de premsa i els cambrers del cafè on estava seguint-lo amb el mòbil en directe no entenien els meus crits d'alegria. Suposo que van pensar que el cafè era d'una qualitat extraordinària i que era la meva manera de reir. No. La meva manera de reir crec que ha de ser el Fusterià. És un fragment de l'informe de l'autoretrat que va fer Fuster per una carta, l'informe autobiogràfic per a que Josep Pla pogués fer lo menor. I que acaba amb unes frases que Josep Pla posa entre cometes en el seu menor, que són importantíssimes. Llegir és l'única cosa que m'ha divertit sempre i no voldria morir-me sense haver deixat en funcionament i en forma al País Valencià uns quants equips d'intel·lectuals i de no intel·lectuals capaços de remoure o almenys d'intentar-ho aquesta societat en perpètua somnolència digestiva. Un d'aquests intel·lectuals és el moment entre, sens dubte, Enric Soria, que a més té la immensa sort de reconegut a Joan Fuster. Jo no. Cosa que pot resultar problemàtica o no. Per exemple, un professor de la Universitat de València, en aquells passadissos, que tu coneixis molt bé, que vosaltres coneixis molt bé, perquè mentre parlem, un gran dietari passa en la cafeteria, retira totes les pàgines de mentre parlem, passa en la cafeteria i en aquelles aules. Em va dir, quan va veure que començava a investigar i a escriure coses sobre Joan Fuster, però com t'atreveixes a escriure sobre Joan Fuster si no el vas conèixer? I li van dir, doncs quina llestima per als medievalistes, com per exemple el professor Hauff, que no va poder conèixer el seu germà. Llavors, dit això, el que tenim en
les mans és una exposició que és una síntesi de la destil·lació, del resum, de l'estructura, de l'esquema. Bueno, és veritablement impossible posar milers de pàgines en tan poc espai. Perquè tenim el luxe de tenir dos mostres com Joan Fuster i Josep Pla que ens van deixar milers i milers de pàgines. De vegades algú critica per alguna tonteria, com per exemple si va ser espia de Franco o va tenir el carnet de Falange o l'IPB, però bé, sobretot en les xarxes socials que són molt interessants, apassionants, molt útils, però també molt verinoses segons quins dies, sempre trobes, després de posar una frase de Josep Pla, trobes, aquí és Pia de Franco. O després de posar alguna frase de Joan Fuster, et posen el carnet de falangista. Recordem que en els anys 40, tenir el carnet de falange un ciutadà de l'estat espanyol era obligatori. I si no el tenies, podies tenir molts problemes, no només al teu poble. Llavors, jo sempre responc a la mateixa estratègia enunciativa. No dic res. Poso una fotografia, en el cas de Pla, una fotografia de l'obra completa de Pla. I en el cas de Fuster, una fotografia de la coberta de la primera edició de Nosaltres Valencians. No necessito afegir res més. O sí, podem afegir que, de la mateixa manera que Morir de Suert deixa d'escriure, l'única manera seriosa de llegir és rellegir. I, per tant, tot club de lectura sobre Pla o sobre Fuster ha de ser un club de relectura. I, a més, rellegir Pla i Fuster, i per tot per la redundància. Per mi són dues figures absolutament indestriables. No només per la complicitat amistat, amical, sinó per la complicitat de paper. La nostra complicitat serà de paper. I això és el que queda en les pàgines, no només de les cartes, sinó fins i tot de les textures literàries. És a dir, Joan Fuster escriu les originalitats perquè, sens dubte, ha llegit l'autoentrevista de Josep Pla en la revista de Catalunya en 1927. Perquè, si no, moltes de les argumentacions sobre la idea d'originalitat i del plagi que fa Fuster en les originalitats, que és almenys el llibre, que és una immillorable porta d'entrada al costat dels diaris, i a l'obra de Fuster no s'explica. En tot cas, l'originalitat de Fuster i l'originalitat de Josep Pla, al meu entendre, són completament contigües i contínues. No s'expliquen una sense l'altra. I ara em permetreu que em posi una mica autobiogràfic. Avui estem en el 2022, si no m'equivoco, centenari de l'eiximent de Joan Fuster. En 1997 vas venir per primera vegada a Girona. A Girona. Una profecia. A un simpòsit pel centenari de l'eiximent de Josep Pla. En aquells dies, jo era un jove professor universitari, era, si no recordo malament, el primer curs meu a la universitat, vaig llegir una comunicació sobre Joan Fuster i Josep Pla com a origen de la prosa assagística moderna catalana. Crec que aquell dia, ja sabia i ara que no estaven presents, comença la major part de les coses que he escrit sobre Joan Fuster i sobre Josep Pla, inclosa la documentació que va fornir aquesta exposició. Francesc ha estat providencial perquè dels centenars i centenars de pàgines que hi havia en el primer esquema de textos imprescindibles, va saber aconsellar-me que em comprés unes tisores més grans. Que les meves eren pràcticament un tallaungles. Que necessitaven unes tisores de podar o directament una secadora. Gràcies a això, l'exposició no és insuportable. En tot cas, hi ha una versió intermitja, providencial, i és que el que no cap a les parets, cap a les catalanes. I en aquest punt, a més el catàleg té un desplegament molt interessant, que no voldria no esmentar. I és que, per un costat, hi ha molts dels documents que he pogut mirar una mica sobrevolant-los, els tinc aquí reproduïts, especialment els textos de la premsa. Especialment cal llegir atentament els textos, per exemple, sobre el bilingüisme. Perquè el bilingüisme, que tant n'hi ha criticat a l'un i a l'altre, per exemple, quan Joan Fuster va esdevenir professor emèrit a la universitat, algú, no diré el nom de la Universitat de València, del Departament de Filologia Catalana, va posar un però. És que ha escrit massa en castellà. Quan aquesta persona escrigui dues pàgines tan interessants com qualsevol de les de Fuster, que digui alguna tonteria. I mentrestant, com diria Cal Creus, que faci una passa endavant i caigui.
Llavors, què tenim aquí? Tenim la versió extesa, per exemple, quan de vegades si sou aficionats a la música pop-rock, de vegades hi ha una versió per al single i la del maxi-single. Doncs aquí tenim la versió maxi-single de dos singles literalment extraordinaris que no es podien caber en tan poc espai de l'exposició. Llavors tenim fragments desenvolupats i contextualitzats. Tenim les imatges, tenim el facsímil dels textos periodístics. No deixa de ser una trinca completa, però és que per això ja és l'obra completa. O sigui, el millor elogi que podria tenir aquesta exposició és que qui, després de veure l'exposició, de passejar entre els llibres, els manuscrits, els mecanoscrits, el millor elogi, la major satisfacció del comissari d'aquesta exposició és que aquestes persones se'n vagin directament a la llibreria més propera i comprin llibres de fuster i de pla. I és possible de fuster i de pla. Molt bé, què més tenim aquí? Doncs tenim cinc textos complementaris que, al meu entendre, són segurament la perla del... No, el caviar de les processos i els textos i les reproduccions dels autors. Però la perla seria, o la cirereta, serien els cinc col·laboradors de fora de l'exposició i de fora de la Fundació, no exactament, que són Antoni Furió, al meu entendre, la persona que més coneix la biografia de Joan Fuster i que està treballant en una biografia que segurament serà el document de referència durant dècades, per no dir una barbaritat, durant dècades, la biografia d'Antoni Furió ja ho ha estat, és a dir, l'àlbum Fuster ja era una primera aproximació biogràfica i iconogràfica molt completa, molt suggeridora. Ara tindrem una biografia, centenars, potser milers de pàgines, però també és el curador de l'obra completa de Joan Fuster, al costat de Josep Palacios, que és l'hereu i l'únic barbessor que queda viu. Clar, en l'edició 62 va haver un primer intent d'obra completa de Fuster. Va arribar a 7 volums, si no recordo malament, i es va acabar. Inacabable. Inacabable? No crec. Però en tot cas, l'edició 62, amb aquells llibres de Corral Vermell, volia fer un plagi de la còpia de l'habitació de la rèplica de la Pleiad i es va quedar en un playback. Va ser un fracàs com a col·lecció. Classes catalans del segle XX, molt ambiciós, però no eren edicions crítiques. I si em permeteu una petita maldat, no es pot tancar una col·lecció noble de classes catalans del segle XX amb dos volums de l'obra completa de Joaquim Moras. Permeteu-me aquesta maldat. Era el director de la col·lecció. Una mica de, no sé, la bona educació forma part de... Ja sé que jo Fuster deia que forma part de la bona educació saber quan s'ha de ser mal educat. Però una cosa és la mala educació imprescindible per la vida quotidiana, per salvar-se en la vida quotidiana, i una altra cosa és la insolència acadèmica, l'abús de posició, l'abús de poder. Antoni Furió, per tant, imprescindible. Segons Xavier Pla, la persona que ha escrit les millors pàgines sobre Josep Pla en aquest país. I al meu entendre, el millor llibre que s'ha escrit sobre Josep Pla és Josep Pla, ficció autobiogràfica i veritat literària. Al meu entendre, imprescindible. La síntesi que fa aquí Xavier Pla, a més, l'encerta molt amb el títol de del seu escrit. Cita entre cometes, qui sou vos? És una pregunta clau. És a dir, Joan Fuster li pregunta a Josep Pla, qui sou vos? Podeu fer el favor de dir-me, d'explicar-me? Aquesta pregunta és un abisme en la complicitat. És a dir, som tan còmplices que necessito entendre-vos. I només vosaltres, vos em podeu ajudar. Tercera aportació, Lourdes Toledo, una periodista literària i escriptora de diaris que no existiria sense Fuster. És a dir, quan un escriptor de diaris comença a escriure diaris, no escriu des del no-res. La gent sense saber-ho, els diaris de Josep Pla i els diaris de Fuster. De la mateixa manera que ells plagien a Estendard, plagien a Voltaire, plagien a Ors. Per cert, la definició d'ironia a la seva intel·lectual incompleta és d'Ors, d'un article en castellà de 1909. Però Josep Pla li esborra la paraula intel·lectual. És criticable? No. Senzillament és una posició respecte a la figura de l'intel·lectual. És una figura tan criticable com qualsevol altra. Per exemple, a França el terme entre-lo és una paraula altament despectiva. Fins i tot en
una llibreria de Lyon, enmig d'un simpòsit, d'un seminari, dels seminaris Gal de France, que van fer en col·laboració amb l'Institut Ramon Llull, a l'Ecole de Quals Superiors de Lyon, i va ser una iniciativa que ja volem reprendre des del grup de recerca de teatre comparada a l'Espai Intel·lectual Europeu, la volem reprendre. I, en tot cas, en aquella primera edició, passejant per Lyon, entrem en una llibreria i veig una enganxina en la típica parada de postals, llibres, en exposició, veiem que hi havia unes enganxines. Les vaig comprar totes les que hi havia. Una enganxina molt significativa. Intel·lectual també era. La civilització francesa ha vist l'eclosió de la figura de l'intel·lectual en els seus precedents, sobretot amb Voltaire, després amb el Jacques, i finalment el problema de la figura de l'intel·lectual és que arriba un doble carreró sense sortida. O Sartre o Camí. I Joan Fuster, entre Sartre i Camí, tria Erasme. I ho fa en les pàgines de Diccionari de Teosofia, que després són restituïdes al diari. Llavors, Lourdes Toledo és una gran periodista literari, i diarista. I crec que va ser una necessitat convocar-la a participar en aquest catàleg. Finalment, després, l'excepció Fuster, August Lafanell, una persona molt, molt civilitzada i que s'ha integrat Fuster precisament en el que s'ha integrat, que és un cicle de la civilització. I finalment, no un text escrit a propòsit per al catàleg, però sí un testimoniatge recuperat amb la seva autorització, unes pàgines de Raimon, amic, un dels amics més importants de Joan Fuster. Crec que aquest agraïment del catàleg més els textos de l'exposició fa que aquest document de cultura no serà mai un document de barbària. Serà senzillament el que podreu tenir en les mans d'aquí uns quants dies quan l'enquadernadora ressusciti i faci possible el viatge complet. Moltes gràcies i sobretot a llegir Fuster. Va estar absolutament genial aquí. I crec que és de justícia esmentar que aquest llibre té una història. Aquest llibre, hem d'acostar-nos més a València, és el que hauríem de treure com a conclusió d'aquesta exposició també. Què va fer Josep Pla en 1959? Acostar-se més a València. Per què? Perquè a València passaven coses. Els catalans fan coses, els valencians fan coses. Hem de mirar a veure què passa. Llavors, quina és la història d'aquest llibre? Doncs que el Joan Fuster un dia segurament en una sobretaula, va agafar un paper i va agafar un bolígraf i va començar a fer uns gargots. Aquells gargots eren un esquema d'un possible llibre de Josep Pla sobre el País Valencià. Joan Fuster sabia perfectament, perquè ho hem comentat a l'exposició, que Josep Pla hauria pogut ser l'autor de la Guia del País Valenciano de l'editorial Destino. I va traçar un esquema. Josep Pla, un entusiasta, encara avui una persona dotada d'una capacitat de transmetre entusiasme absolutament incomparable, i ho diu un comparatista, es va entusiasmar amb la idea i Fuster li va regalar el paper. L'Eixo Climent s'empuja corrents amb el primer tren cap a Barcelona, que suposo que el viatge durava tantes hores com avui, els anys 60, i dona el paper a Vergés i diu, oh, que interessant, farem el llibre. Vergés va morir, Josep Pla va morir, el paper va morir i el llibre no es va fer. Però l'assortiment vivia obsessionat amb aquell paper, el paper perdut. Els veritables papers són els papers perduts. I un dia de Sant Jordi, no a Bellreguard, sinó a la Rambla Catalunya, em va dir, Antoni, mira què m'ha passat fa molts anys. I m'explica aquella anècdota i em pregunta, tu series capaç de reconstruir aquell paper i fer el llibre? I jo li vaig dir, i tant! Mentida! Jo aleshores estava, encara estava en un horari infantil, però vol dir-ho, és cagarinat. Havia dit una cosa completament irresponsable, irrealitzable, cigarreta, però ineludible.
I al cap d'uns mesos, en una reunió del patronat, si no recordo malament la reunió en què se'm va comunicar que esdevenia patró de la Fundació, vaig anunciar que el suplement m'havia fet aquesta proposta. I va ser el començament d'una llarga amistat, una conversa que durarà anys, de la qual va sortir aquest llibre. Crec que no és el catàleg, per descomptat, però molts dels textos que podrien haver anat al catàleg els trobareu aquí. I al meu entendre és una molt bona manera d'acostar-nos més a València, una ciutat de la qual vaig marxar fa 25 anys, i gràcies a aquest llibre, digues-me que torno de tant en tant molt més content del que vaig marxar. No? Això és la nota de pàgina que necessitava fer. Gràcies. Fins aquí la paraula dita, i ara, si em permeteu, passem a la paraula escrita, que està a dalt, que és una cosa que podeu retrobar, com deia l'Antoni, qualsevol llibreria, que és evidentment una invitació, més que una invitació és una obligació. Vale? Tornem també a la imatge, ja veureu, unes imatges ajustades, unes imatges, no, anava a dir perfectes, però la perfecció d'un guard, no? Perfectes en el sentit que venen semblades en el discurs. I finalment també la memòria. La memòria és allò que no hauríem de perdre mai si no volem quedar una mica lerus. Cloem aquesta presentació i us convido a fer la visita de l'exposició, una exposició que, si m'ho permeteu, queda inaugurada en aquest acte, i convidats a tornar-hi sempre que vulgueu, i a convidar qui creieu. Moltes gràcies.